Hola, sóc la Mar de la classe Iams. M'he llegit aquest llibre, El misteriós geni de l'ampolla, autor Kingster, editorial Brúixola i col·lecció Tina Superbruixa. Pàgina 52-53. El meu fragment preferit és... El problema és que ara l'Ade convence que s'ha d'acomiadar de la Suki. Un geni de l'ampolla a les seves mans per sempre seria massa perillós. És un fragment que surt a l'acabament del llibre on un dels protagonistes, en Titus, s'ha d'acomiadar del geni de l'ampolla, ja que és perillós que estigui per sempre a les seves mans.